Gràcies, senyor president. Eh, honorable consellera o vicepresidenta, en aquest cas, diputats i diputades. Des de Ciutadans creiem que hem de resoldre des del Parlament i tenim capacitat limitada però sí propositiva des d'aquest Parlament per modificar l'actual marc legislatiu en matèria de finançament de partits. Un tema que segurament preocupa poc els partits però preocupa molt els ciutadans. Un tema que segurament eh, s'empara a l'opacitat actual i a la falta de transparència eh, del sistema de partits però que en canvi contrasta amb la demanda ciutadana de transparència i de servir als ciutadans i sobretot saber com es financien els partits polítics. I en aquest sentit, des de Ciutadans volem parlar de diversos punts que van i que fan referència a la legislació en matèria de, de finançament de partits. En primer lloc, evidentment, després de tot l'enrenor que s'ha muntat amb aquesta informació policial que hem tingut en el cas Palau, on s'associa comissions i concessions administratives, on s'associen tants percents i, i, i concessions administratives, on s'associen aigües, autopistes, constructores i comissions a canvi, nosaltres no, no podem fer res més que demanar absoluta transparència en el govern en aquest cas, en els partits que puguin estar afectats per aquests casos, però al marge del partit concret o no, que en aquest cas seria un dels partits que governen, no els dos, Convergència Democràtica de Catalunya, nosaltres el que sí que volem és dir en aquest Parlament que amb la legislació actual, amb la legislació vigent, no podrien haver-hi ni poden haver-hi donacions ni comissions a canvi de concessions administratives, és a dir, per aconseguir un peatge no haurien de trobar en el compte de cap partit ni de cap fundació donacions ni comissions, que per aconseguir una concessió d'aigües no haurien de trobar ni un 3%, ni un 4%, ni un 5% a cap fundació, i això és el que en definitiva aquest informe en seu judicial ens ve a dir, i nosaltres, evidentment, al marge del cas concret, volem també posar en aquesta interpel·lació llum i taquígrafs i, sobretot, volem trobar solucions perquè aquesta alarma que es genera en definitiva, que els ciutadans en plena crisi, a més a més, ja no només democràtica o de transparència, sinó crisi econòmica, doncs puguin entendre d'aquesta informació en seu judicial que els partits escampant sobre tothom que els partits es financien a base de comissions a canvi de concessions, jo crec que és inadmissible. I per tant nosaltres volem donar un pas endavant, liderar també dintre d'aquest Parlament un canvi que es pot, perquè per altres casos bé que hem fet canvis també proposats des del Parlament de Catalunya a la legislació estatal. Nosaltres per tant volem esvair qualsevol possibilitat que avui per avui cap partit, cap govern cobrir comissions a canvi de concessions. Volem esvair absolutament i, a més, legislativament, ser molt d'usos, no només de forma penal, sinó, sobretot, també de forma preventiva, evitar de cap manera aquest tipus de lligams, perquè això l'únic que fa és sendar i posar sobre la taula i posar tothom en la mateixa. Si nosaltres no estem disposats a seguir permetent que tothom, tots els ciutadans pensi que tots els partits polítics participen d'aquests tants percents, que tot funciona de la mateixa manera, perquè això només perjudica el propi sistema democràtic i l'únic que perjudica és la desconfiança de la política i dels ciutadans vers els seus representants públics. Per tant, donem un pas endavant, siguem valents, i, vicepresidenta, jo crec que el govern té molt a dir en això, ja no només a nivell de partits, diguéssim, dels partits que governen, sinó a nivell de govern. I nosaltres el primer que volem saber és si aquest partit, no aquest partit, en aquest cas aquest govern, governat per Convergència i Unió, té voluntat no només de tapar-se o amagar-se o mirar cap a un altre costat, sinó sobretot de donar un pas endavant i dir anem a proposar canvis que no permetin d'ara en endavant el que ha passat, sembla ser, en temps enrere o temps passats. Nosaltres en aquest sentit, per tant, primer posem a sobre la taula eh, la necessitat no, no, de prohibir, parlant clar, que puguin, que les empreses, no les concessionàries, que ja està prohibit des del 2007, sinó que les empreses siguin eh, donants dels partits polítics. Ens ho hem de preguntar. Fins ara és veritat, així ha funcionat i funciona en molts països, però la pregunta és, les empreses, les empreses, les persones jurídiques, tenen ideologia? Un Consell d'Administració eh, dona voluntàriament, sense ànim de lucre perquè pensa eh, que vol aconseguir eh, donar suport a una ideologia o el que vol una empresa quan fa una donació a un partit polític que governa és aconseguir alguna cosa a canvi? Jo ho pregunto li pregunto als ciutadans que ens estiguin veient. Doncs per esvair qualsevol tipus de dubtes potser ens ho podíem preguntar. I sobretot ens ho podem preguntar quan casualment o no alguns partits polítics lideren a tota Espanya les donacions d'empreses privades. L'última informació que tenim d'això que sortia publicat en el, en el diari El País, doncs feia referència a que Convergència i Unió havia rebut 42 milions d'euros de donacions anònimes en 20 anys. 42 milions d'euros. Vostè encapçalant, curiosament, estan només en una comunitat autònoma totes les donacions privades de tota Espanya. Felicitats, eh? aquí el que aconsegueix les donacions, però, evidentment, un es pregunta com és que un partit aconsegueix quan governa 23 anys 42 milions d'euros. Quina finalitat tenen les empreses, les persones jurídiques per donar diners a un govern o a un partit que governa? I darrere aquesta dada, fixis vos vostès, vostès van molt per davant. El següent partit, curiosament, és el PNB amb 27,5 milions. I després ja segueixen PP i PSOE. El PSOE ja molt allunyat d'això, no? Bueno, són dades que estan a sobre la taula. Això què vol dir? Home, doncs que ens preguntem fins a quin punt les empreses han de ser les que donin diners. Potser hauríem de, re de restringir-ho a les persones físiques perquè igual que un col·labora amb una ONG, o col·labora amb una associació, o col·labora amb qualsevol causa que creu convenient, que ho faci, i potser treure els límits a les persones físiques, però que ho faci les persones, no les empreses que poden aconseguir coses a canvi, o que poden tenir la sospita als ciutadans que les aconsegueix. Per tant, primera idea que li volem preguntar al govern, estarien vostès disposats a donar un pas endavant perquè les empreses amb ànim de lucre, amb finalitat concreta, moltes vegades fins i tot amb inter interessos amb l'administració pública, deixin de do poder donar donacions als partits polítics? Segona qüestió, prèstecs a partits polítics. Ah, ara estem parlant aquí, tindrem una comissió d'investigació en breu, i veurem clarament de vegades la pregunta que es fan molts ciutadans, potser, esperem que sí, que posi llum i taguígrafs, com pot ser que els partits polítics rebin crèdits que no paguen, perquè, clar, rebre crèdit, mig país no, el 80% de gent està endeutada. I tenir un deute és legítim. I el que també és legítim és pagar-lo. I el que és legítim és pagar-ho a un tipus d'interès raonable i tornar-lo. I miri, parlant de transparència, jo ja m'avanço. El meu partit polític té un préstec amb una entitat financera de 95.000 euros que vens d'aquí un any i mig a tipus d'interès de mercat i pagarem fins a l'últim cèntim, com vam fer la legislatura passada. I jo convido a tots els partits polítics a que això mateix que fa Ciutadans un exercici de transparència ho facin vostès. I també posin en aquest quadre les condonacions que han rebut, perquè els ciutadans no reben condonacions. Els ciutadans quan tenen un préstec el paguen. I si no el paguen, li penen casa seva o la seva empresa. Per tant, com pot ser que hi hagi partits polítics que tenen fins a 23 milions de deute amb les caixes d'estalvi? Aquestes caixes que ara rescatem amb els diners de tots. I no els hi reclamen? Com és? Si els ciutadans quan deixen de pagar tres rebuts de la hipoteca els fan fora de casa. Hi ha partits que porten anys sense pagar 23 milions i no els fan fora de casa, perquè ens entenguem? Home, doncs, potser ens explicarem per què després alguns no volen que s'investigui a les caixes, per què alguns no controlen el poder financer, perquè és que al final és el mateix poder. Si un paga la festa o els deutes de l'altre i l'altre mira cap a un altre costat quan els ha de controlar, ens doncs s'entenen moltes coses no? són dubtes que estan a sobre la taula que s'ha de donar transparència i per tant convidem i li preguntem al govern estaria disposat el govern a que en matèria legislativa es prohibissin les donacions i les condonacions sobretot de partits polítics o de bancs i caixes a partits polítics és una segona pregunta que li trasllado en el seu govern senyora vicepresidenta tercer punt um, després electoral jo crec que estarem tots d'acord que al marge de les paraules millor amb els fets, doncs hauríem de reduir tots plegats les campanyes electorals i les seves despeses. Avui hi ha partits polítics que a tota Espanya són capaços de fer una campanya i gastar-se 25 milions d'euros. Partits que tenen a tota Espanya representació, com el Partit Popular o el Partit Socialista. Podem permetre'ns en un moment com aquest, on la política està controlada amb lupa i amb raó, que els partits polítics es gastin 25 milions d'euros? Podem permetre que part i bona part d'aquesta despesa sigui pagada de l'administració pública? Home, potser que comencem a reduir això. Nosaltres fem una proposta d'entrada, que és fer, reduir substancialment això. Ho vam fer quan vam plantejar el debat de la llei electoral amb un, una restricció molt concreta, que era un 50% com a mínim d'aquesta despesa electoral, però també volem plantejar-lo. Està el Govern disposat, senyora vicepresidenta, a impulsar un control i una reducció substancial de la despesa electoral? Ja sabem que aquí no podem fer-ho des de la llei electoral perquè no en tenim, i no li repetiré, viceconsellera, la de vegades que hem parlat d'aquest tema. Però com a mínim sí que podem entrar a controlar i modificar el finançament de partits i la llei estatal de finançament de partits. I per últim, abans d'acabar i seguiré després, els cinquè punt de transparència, ja els he avançat en un exercici, jo crec que de transparència, que hem de fer tots, quins deutes, quins crèdits, quins comptes tenen els partits polítics. No pot ser que els partits polítics, que han de ser uns, uns elements de democràcia, representatius de la democràcia i de la transparència i del control del diner públic, siguin els ens menys democràtics i menys transparents de tot el sistema. No pot ser. No pot ser que els partits polítics siguin menys democràtics que altres organitzacions que no són veu de la democràcia constitucionalment parlant. No pot ser que els partits siguin els ens menys transparents i després hi demanem a qualsevol associació a qualsevol entitat transparència. Per tant, jo crec que és important també que fem un pas endavant de la transparència i parlem de publicar totes les comptes i els comptes dels partits polítics. No fem virgueries, i com diuen alguns, no, hem presentat el Tribunal de Comptes. No, no, al marge d'això, podem fer un exercici i aquest govern estaria disposat a obrir una web, a tenir un espai on els ciutadans poguessin consultar obertament eh, aquesta aquestes despeses. Diputat, sí. Alguns sí, cap president. Per tant, nosaltres, vicepresidenta, li plantegem una sèrie de punts i ens agradaria que ens contestés si aquest govern està disposat a donar un pas endavant i en un moment polític que crec que ho necessitem, o si vol mirar cap a un altre costat i no afrontar aquests canvis legislatius i de vegades també d'actituds i de comportaments que, que des d'aquí reclamem des de Ciutadans. Gràcies, president, consell, vicepresidenta. Gràcies a vostè, diputat.